Fa 2 anys i escaig vam començar des de la UGT de Catalunya una cosa que es deia revolta social. Aquesta revolta social és una campanya que no l'hem acabat, bàsicament perquè les condicions de treball de tota la gent de l'àmbit social continuen igual, cada cop estan més fotudes. Hem d'evolucionar amb aquest estat del benestar i hem d'anar cap a la nova societat de les cures. El tenir cura dels nostres avis, el tenir cura dels nostres infants, el tenir cura de nosaltres mateixos. Hem de canviar tota aquesta evolució i aquest trànsit de l'estat del benestar a la societat de les cures. Això no és fàcil, perquè això és un tema mental. L'estat del benestar va néixer a Europa després de les guerres mundials i aquí va néixer després de la dictadura franquista. I és molt senzill, us ho resumeixo molt tot. L'estat del benestar era uns drets mínims perquè la gent no anés amb una benzinera, omplís un bidó, agafés un visto i li fotés foc a tot. Llavors, per això més o menys la gent té pensions, per això més o menys té seguretat social, per això més o menys... Això és l'estat del benestar. Cada país ha fet les seves fórmules. Cal un aprofundiment de la societat, dir cap on anem i sobretot que s'inverteixi en l'àmbit social i que s'inverteixi molt. Nosaltres què volem? Que tot sigui públic i de gestió pública. Ens hem trobat amb un sistema que no és així, però hem d'anar avançant cap aquí i sobretot que les condicions de treball de la gent que cuida, sí, cuidem dels que cuiden.